nostra terra ha estat testimoni d'esdeveniments. Doncs el castell va ser presó dels borbònics i el poble de Castellbell i el Vilar va ser protagonista l'any 1822 dels fets que estem a punt de reviure. Primer de tot, permeteu-me que em presenti, Jo sóc la Jasmina i seré la vostra guia per aquest recorregut històric. Això ens ha de permetre fer volar la imaginació i veure el castell i el pont vell com a testimonis en peus, en el seu lloc d'origen, dels fets que van haver-hi a la Guerra Successió del 1714. I els espais que anirem a veure són d'aquesta altra història: Mansuet, Buixó, heroi o bandit. A través d'11 escenes us podreu fer una idea dels fets que van ocórrer. És una mitja horeta de passeig dins d'un espectacle d'una hora i mitja, dues, depenguem de com anem de pressa, i per tal d'agilitzar les diferents teatralitzacions us haig de dir que hi ha alguns personatges que estan interpretats per més d'un actor. Per tant, per exemple, el personatge principal del Mansuet està interpretat fins per 3 actors. Que és millor per finalitzar l'espectacle. Esperem que la vostra imaginació farà la resta. Però bé, tornem a la història. Després de la Guerra del Francès, 1808-1814, el poble català estava en ple debat ideològic, social i polític entre absolutisme i liberalisme. Per dir-ho en poques paraules, l'absolutisme era el donar el poder absolut a un rei o reina i la seva base social era l'alta noblesa i l'església. El liberalisme, en canvi, partia de la llibertat per tothom i s'allunyava de les... El liberalisme, la seva base social, eren les classes enriquides populars, que eren la burgesia. El 1812 s'aprovà la Constitució de les Corts de Cadis, més coneguda com la PEPA, que va abolir Ferran VII i que va ser restaurada durant el trienni liberal, del 1820 al 1823. El govern del trienni liberal intentava implantar totes les modernitats franceses, com per exemple l'aplicació dels impostos de consum, l'arraconament de la religió i negació de les tradicions, i tot això amb l'antipatia tradicional que tenien els catalans cap a tot el que era francès o tingués regust francès, va crear el clima social que explicarem amb els fets que veurem tot seguit. I ara començarem a caminar, som molta gent, per tant intentem anar tots junts i no es... Que no sabeu que els ferrers no podien allistar-se a cap tropa? No. Que havien d'estar darrere guarda, fent armes per l'exèrcit. Ah, sí? I què els hi ve aquesta dèria per l'ofici de ferrer? El pare i el fill en són, oi? Segons diuen a plaça, es veu que els ve de lluny, que són uns voltaires i que van d'aquí cap allà com uns rodamons. O és així tal com dieu, i no és així. Com s'entén, Quima? És que em preneu per un tanoca i voleu burlar-vos de mi? Ai no, Déu me'n guard, no és pas aquesta la meva intenció, Sembla que n'esteu ben assabentada, doncs. Oi, sí. Mira, el meu Anton és molt amic del Jaume Grau, que per assumptes del mas va molt sovint a la ferreria i en sap tota la història, Li va explicar el mateix al pare, el Manuel. Aquest va néixer a Piera i allà va aprendre l'ofici. Més tard es va traslladar a Esparreguera i es va casar amb l'Antònia Xalàbia Busquets. I van tenir 4 fills. 4? Sí. El Mansuet, aquest que parlem, el Pau, la Magdalena i la Maria Rosa. El Mansuet Buixó Xalàbia, quan va tindre edat per ajudar el seu pare, el va ajudar a la ferreria, perquè el seu pare tenia molta feina perquè constava com a serraller de la vila d'Esparreguera. Sí, molt bé, però com van venir a parar aquí a Castellbell i el Vilar? Va ser allà en 1799, quan el fill gran, el Mansuet, tenia 22 anys, es va morir la seva mare. I esclar, això va ser un trasbals per la família. Ja se sap, quan en una casa hi falta la dona, tot va de cap girell. Sigui per això o sigui per l'enyorant. Va, ves, dona, ves, no té cap importància. I va, vinga, ves per feina, que estic tota neguitosa per saber quin misteri amagues. Per què m'ha fet venir fins aquí? Perquè si no, hauríeu pogut venir tranquil·lament fins a casa teva, o tu a la meva. Tant tu com jo tenim avis a casa, i no hauria estat prudent parlar davant d'ells, i neguitejar totes les famílies. D'acord, Isabel, d'acord,
però què és això que et preocupa tant? El meu fill, Ara, ni enfermes ni cataplasma. Ah, vaja, és això. Ha perdut el cap per alguna mossa. Va, diga, qui és la afortunada? No, espera, no m'ho diguis. És la Elisa de Caltió? Sí, això també, però no és això que em treu el son. Doncs filla, si no parles més clar, jo no entenc res. El Pasquet, d'arreu dels Buixó, me'l té ben entabanat. I això? Es veu que els carrers són reialistes. I? Gairebé tot ho som. Quin problema hi veus? Doncs que no haurien de significar-nos tant, pobres de nosaltres, perquè ens agradi venir. Ara Això vol dir, company? Ja era hora. Està aquí ens espera la perdiueta. No te n'en fotis, Gregori, que me l'estimo molt. Sí, com totes les altres que s'han rendit als teus peus. Ai, sí, el cara bufona. Als teus peus o un xic més amunt. Vinga, va, prou romanços i s'ha acabat el riure, que me l'espantareu. Sí, però no t'hi enganxis gaire que ja m'heu fet, que ja saps que hem quedat amb el Mansuet i no li agrada esperar, Conillers, amagueu-vos, que el caçador ha sortit a caçar. Ai, pobre conillet, que el fusell està carregat i a punt per disparar. Coi de Gregori, no siguis bestiola. Au, vés a fer un vol sense allunyar-te gaire i deixa d'emprenyar. Cuidado, que el caçador És una història sobre revoltes absolutistes i ciutadans contra el govern. Si a sobre amb emboscades, com si fóssiu miserables bandolents. No diguis això, que no és veritat, ho saps molt bé. Nosaltres lluitem per la nostra gent i per la nostra terra. Què hi ha de més noble i més just que això? A mi no em vulguis engaricar amb les vostres idees. A casa creuen que aneu errats, i que tot això no durà res de bo. Ni per la vostra causa ni per ningú. I molt menys encara perquè Silvia i Milà s'estaven per aquí. Però hem de lluitar pel nostre futur i pel dels nostres fills. Fills? Quins fills? Que no m'estimes, Alice? Que no vols ser la meva dona i construir plegats la nostra llar? Ja ho saps, que si Ramonet, ja saps com pensa mon pare. Vol que em casi amb un home de casa molt dona, propietari... Perquè m'acompanyi és la primera vegada que ens tornem a veure. Et va, Ramonet, espavila't amb el Mansuet. Adéu-siau, amor meu. Recorda, el dissabte que ve darrere el cobert del Palpingo. A veure si No hi faltaré. Cuida't molt i és alerta. Jo et crido per casa. Ramonet, que ha de triar entre el que li ve imposat o el que lliurement ell vol, tant en l'amor com en la lluita. Hem passat per l'exterior del poble i hem arribat al nucli del Vilar. Aquí encara es poden veure vestigis d'aquella època. Aquest edifici d'aquí va ser l'Ajuntament de l'època següent, de cap al 1857. I aquesta casa era la casa d'un curander o remeier del qual hi ha constància escrita l'any 1859 i que es deia Pere Frontera, però era més conegut com a Pere el del Gall. Ara anirem a una casa que ja existia a l'època, que es deia Mas del Puig, però no reposarem i seguirem des de la vall montserratina, ja sigui des d'aquí al Vilar o des de tots els turons que hi ha al voltant. I això era un privilegi, en aquella època. Una mica de paciència. I abans de res, mireu-vos bé qui teniu al vostre costat, ja que de ben segur l'heu de conèixer o saber de quin raval o quina casa és. Si no és així, aparteu-vos-en i desconfieu-ne. I els meus companys ja esbrinaran qui és i què hi fa aquí. Oh! Qui és? L'estranger de la Balma. Què hi fas aquí? No seràs un fort liberal? Oh, aquí n'hi havia i han marxat. Penseu que tota precaució és poca. Tots tenim família i no podem arriscar inútilment. Fora els liberals! Fora! També es troba entre nosaltres el nostre benvolgut capellà, mossèn Anton, que preocupat pels esdeveniments que estem vivint, ens vol dirigir unes paraules. Un moment. Jaume, tot en ordre? Jaume, tot en ordre? Aquí baix tot en ordre. I tu, Josep, has trobat algun port liberal? No, no n'hi ha cap! Endavant, mossèn, quan vos vulgueu. Que parli! Hola, germans i germanes. Us ho dic amb tot el cor. Avui estem aquí nosaltres reunits. I us dic fills i filles del Pare. I per tant, fills i filles de Déu Nostre Senyor. Molt bé, mossèn, molt bé. I germans de Nostre Senyor Jesucrist. I tal com ell, que va ser perseguit, també ara ho som nosaltres per aquestes idees liberals i la modernitat que ens envolta.
que ve encomanat dels 8 anys que van lluitar contra el francès. Molts de vosaltres hi éreu. Tan sols han passat 8 anys i recordareu les angúnies que van passar. Si no hagués estat per l'ajut de Nostre Senyor, no hauríem pogut vèncer i sortir endavant d'aquesta calamitat. I ara que tornàvem a aixecar el cap, gràcies a la tradició i la constància del nostre rei Ferran VII, arriba aquest mal nascut de coronel Rafael de Riego. I ens vol instaurar un altre govern constitucional anomenat Trienio Liberal. Visca el rei! Visca el rei! I potser té el cor un xic endurit. Tota la meva vida he estat envoltat de fum, de sutge, de suor i de treball, però amb l'il·lusió de seguir amb el bagatge del meu pare, Manuel, aprendre d'ell l'ofici i treballar. Treballar i treballar per seguir tirant endavant amb l'obrador del buixó, poder formar una família i poder ensenyar als meus fills a ser uns bons ferrers. L'ofici ja l'he après, la dona també l'he trobat i els fills també han arribat. Però no ha estat fàcil, perquè el país ha passat per moments convulsos. Recordeu que quan l'any 1808 els napoleònics van ocupar les nostres terres, va arribar un període de dures penalitats. Llavors, els soldats gavatxos cremaren i saquejaren tot allò que trobaren. I justament llavors varen fer-nos forandissos de Manresa. Anem a la fira de primavera? Aquí a Castellbell i Vilar és festa grossa i ha vingut molta gent de les rodalies. I doncs, què celebrem avui, avi? Avui celebrem el canvi d'estació. La gent sortim al carrer a saltar i a ballar per celebrar el bon temps i aprofitem per donar un vol per les parades de la fira. Però hi ha molta gent que no ha vist mai aquí al poble. Sí, és gent que ha vingut de més enllà d'on tu no has estat mai. Són amics, coneguts i parents que aprofiten aquests dies per venir aquí al poble a saludar-se, anar a la botiga a comprar, a fer un got de vi a la taverna, fer petar la xerrada i assabentar-se de si hi ha alguna novetat. Els pagesos sempre tenen eines per arreglar i per renovar, i animals per parlar, i aprofiten aquests dies per pujar aquí al Vilar i a visitar el teu pare. Però ara la feina ja la tinc jo. I amb tot això, voleu que estigui content? No fotem, home, no fotem. Sí, té tota la raó, pare, però tot això està a punt de canviar. Canviar? Canviar i per què? Canviar com sempre pitjor. Recordeu, fa 2 mesos, a la plaça, amb tota aquella gentada que ens escoltava. Doncs llavors, aquelles nostres arengues han corregut com la pólvora. I cada dia són més, i més, i més, els que n'estem farts d'aquest govern de rics, burgesos i senyorets. Arreu dels camins, de les masies dels ravals i les viles, podrem aixecar-nos amb més tranquil·litat, sabent que tenim un lloc on resguardar-nos de l'enemic, fer-nos-hi ponts i controlar el camí real que des del Pla de Barcelona mena cap a Manresa i cap a l'interior del país.
Mansuet eren paraules que només es deien en cercles molt tancats i amb la seguretat del qui parlava. Però sols en la mirada de molta gent es veia lluir en els seus cors. Uns volien en falera que esclatés d'una vegada aquella revolta. D'altres, abraçant l'ideari que impulsava el Mansuet. D'altres, per il·lusions futures o per rancúnies passades. Segur que el pensament pel qual es volien aixecar no era per tots el mateix, però amb el que sí que estaven d'acord era amb la valentia, amb la decisió i empenta que encomanava en Mansuet. Ben trobat, companys! Estrany que no arribat. Sabíem que vindríeu. Els nostres guaites ja ens han avançat. Que també teniu guaites? Perquè aquí d'aquest treball m'esteu ben amagats. Tota precaució és poca. No són temps per estar distrets. Si volem que això surti bé, hem d'estar sempre a guait. Oh, i tant. Si no prenem el màxim de precaucions, estarem del tot perduts. Ens hi va la vida. Va, qualsevol diria que teniu por. Por? No. En tot cas, prudència. No volem deixar-hi la pell, sents? Vinga, va, deixeu-vos de romanços. I quines noves porteu? Sembla que anirà de debò. I és imminent. Has parlat amb en Mansuet? Ahir a la tarda vaig estar amb ell. I sembla que tot és a punt per fer l'aixecament aquest matí. I nosaltres, què hem de fer? Per això ens trobem aquí. Hem d'esperar que arribi en Mansuet. La seva partida s'aixecarà al Vilar. I a toc de sometent ens aixecarem els altres. I quan arribarà? Ja ens podrien anar destinant cap a algun lloc on puguem lluitar. Que jo ja tinc ganes de fotre aquests liberals. Sí, el Sebastià té raó. Hi ha un destacament de l'exèrcit aturat a Monistrol. Els soldats estan còmodament instal·lats. No s'ho esperen que si caiguem a sobre per sorpresa. Estan molt ben parapetats. I pot ser molt perillós. En Mansuet creu que pot ser molt més interessant atacar una partida que sortirà d'Esparreguera en direcció a Monistrol. El terreny ens és propici per fer-los caure en una bona emboscada. Doncs apa, som-hi i anem a buscar en Mansuet. Sembla que et frisis per entrar en combat. Sí, em vull la sang. Ja voldria estar lluitant en comptes d'esperar tant. No pateixis, home, que ja en tindràs de temps. Sense distraccions ni bajanada. Aquí, el minyó que té projectes i l'espanta la mort. Calleu! És que no en teniu vosaltres de projectes? Home, sí, però no pas por. Que no saps la dita, que la por guarda la vinya. No ho sabeu, això? Doncs penseu-hi un moment. No és el mateix, Mansuet. Tots tenim el projecte de guanyar els liberals. T'asseguro que m'estimo més un que lluita amb ideals i por que no pas un que lluita amb il·lusió i bogeria esgarriada. Tu sempre ens has emprès a lluitar pels nostres ideals amb les teves arengues. Com la del Vilar de fa 4 mesos. Doncs d'elles passa el contrari. Amb quina una ens en surts ara, Mansuet? O és que potser tu has repensat i t'estimes més quedar-te a casa? Si pensa deixar de mi, agafa el cavall i les coses i corre a buscar allà. No prenguis així, Mansuet. Tot és un comentari fruit de l'afany de lluitar. Va bé, doncs. Deixem-nos de romanços i centrem-nos en la feina que hem de fer. Així que s'haurà sentit el toc de sometent, suposem que hi haurà moviment entre les tropes liberals. El destacament que hi ha a Monistrol es posarà en guàrdia. No crec que es llenci desesperadament a l'atac. Segurament, el coronel Josep Taverner envia un correu a Manresa per informar del què passa i així restablir l'ordre sobre el riu del Llobregat, que nosaltres abans els haurem.
Pueblo rebelde y sedicioso de Castelbell del Vilar, ya bien lo que tengo que deciros. Soy José Taberner, coronel de artillería del Regimiento de Barcelona del Ejército Liberal. Estando acampado en Monistrol de Montserrat, me comunicaron ¡Silencio! que estas tierras hierven de levantamientos locales, que nuestro deber impone reprimir, a favor y mayor gloria, del orden establecido. Así pues, habías menospreciado la fuerza de nuestro ejército, y eso os costará muy caro. ¡Silencio! ¡Callado! Esta es la confianza del Estado, con escaramuzas y emboscadas, provocando pérdidas entre nuestras tropas, pérdidas humanas y materiales, que nuestro deber impone un duro castigo para vosotros. Pasado sábado 18 de mayo, os levantasteis en armas desde este pueblo, siendo el cabecilla Mansueto Boxo, guerrero del Vilar y vecino de Castelbell del Vilar. Esta nueva rebelión fue de las más fuertes, siendo necesaria la participación de nuestro ejército. La noticia del levantamiento llegó a la capital del corregimiento, Manresa, donde salió una columna comandada por el delegado del cuerpo militar, por un tribunal constituido por los antes mencionados y un servidor. En consecuencia, podemos condenar y condenamos a los siguientes reos a ser ajusticiados por fusilamiento. Mansueto Boxo, como principal cabecilla de la insurrección de Castelbell del Vilar. Manuel Boxo, Jaime Grau, José Grau Velarde, Sebastián Puig, Francisco Tomás Ramonet, Mariano Cortadilla, Gregorio Torres, Juan Grau, estos tres últimos vecinos de Esparraguera. También, por ayudar y encubrir, todo el pueblo tendrá que dar alojamiento a todo nuestro ejército y alimentarlo. ¡Silencio! A una cuesta de que no puedan comer ellos. Las personas que forman parte de este ayuntamiento serán llevadas a prisión mientras no se aclare su participación y colaboración con esta insurrección. La bandera de esta población será quemada y su escudo destruido, prohibiendo tener otros hasta que no transcurra una generación y medio de los hechos, para mayor intención y castigo. Y todas las que hayan colaborado, encubierto o silenciado, serán quemadas y reducidas a un castigo, hasta que el viento se las lleve. No obstante, como gesto magnánimo de este tribunal, condenamos a pena de prisión los dos mozos aprendices de la herrería, hasta que alguien los reclame y se responsabilice de ellos, pues consideramos que fueron obligados por su manera de llegar a esa rebelde y que se cae el pueblo también. Que llevo cierto tiempo en estas tierras, todavía no entiendo su lenguaje. Sargento, vos que sois catalán, ¿qué es lo último que ha dicho Mansueto? Mi coronel ha dicho a su padre que no suplique, que no se humille. Se ha encomendado a Dios y por último ha maldecido al ejército y... ¿Y, sargento? Ha maldecido a usted, mi coronel. I encara em quedo curt. Els vostres abusos i la vostra supèrbia! ¡Coño, te maldecido! Delante del coronel se habla en castellano y cuando te sea dado el permiso. ¡Criminal! Soy persona dialogante, me gusta escuchar. Déjale que hable i trátalo con decoro. Que la nostra lluita és per aturar les vexacions que el vostre govern fa contra aquesta terra i la nostra gent. Ben dit, sí senyor. Aquest govern usurpador, apel·lant a la modernitat avinguda de França, ens pren els drets sobre la nostra terra i els béns comunals. Ens nega la nostra forma ancestral de viure, ens nega la religió, la cultura i el nostre poble. Aquesta opressió ens subleva y ens du a la revolta amb legítima defensa. Sí, señor. Repetido lo mismo dicho en el Consejo de Guerra. Y la verdad no quiero escuchar más mentiras contra nuestro gobierno y nuestro ejército. Us demano només un moment. Está firmada para proceder a ejecutarla. Us demano només un moment, sisplau. Deixeu-me parlar. Vos sembleu una persona prou assenyada. ¡Sargento! ¿Qué me ha dicho? ¿A qué? No he entendido esa última palabra. Mi coronel, ha dicho que es usted una persona, diríamos, juiciosa, razonable. Está bien, está bien. Podéis continuar.
Sóc conscient que res us puc demanar. Penseu que sóc una persona de paraula, d'honor i que no m'agrada suplicar. Però tot i així, ho faré davant vostre, coronel. No t'humillis. Suplico pietat per la meva família, que ha seguit els meus passos per raó de parentesc i gairebé obligada. Pel meu pare, una persona ja gran, que no mereix que li siguin arrabassats els últims anys que li queden de vida per una cosa que ell no havia fet mai i no pot recordar pel seu fill. Per la meva esposa, que no li prengueu la meitat d'una vida que podria ser plena i que perilla si la condemneu a passar-la en el fons d'una presó allunyada d'aquells a qui més estima, els seus, els nostres fills. Uns fills que creixeran sense pare i amb l'estigma d'un pare proscrit, titllat de bandoler i assassí. Sisplau, no deixeu que creixin sols sense ni tan sols l'amor de la seva mare. També vull demanar clemència pel poble de Castellvell i el Vilar, que no és culpable de res sinó de ser-ne habitant. Veus, veïns i parroquians, no han participat en els nostres fets d'armes, per tant no es mereixen cap escarment. No vengeu la vostra ràbia sobre d'un poble que és innocent. Basta. Sentencia está dictada y es irrevocable. Os habéis atrevido a enfrentaros al poder del Estado. Habéis hecho manifestaciones por media comarca. Sargento. ¡La orden! Cumpla con su obligación. Tiene que ser ejemplarizante para los vecinos de Castellbell y el Vilar. ¡Soldados! ¡Adelante! ¡Fusilar! ¡Venid aquí! No, fill, a partir d'ara hauràs de ser l'home de la casa i cuidar de la mare. I quan la vegis trista, dar-li amor i forces alegries. Ves amb la Carmeta i la mare ja vindrà de seguida. Ni lo sueñes, Mansueto. ¡Eres hijo de la misión de la presa! No queda de xic de compassió, oi? No deixeu que els nens veiguin això quan ens tirin els tiros. Por los ruego, sargento, dejad que se lleven al niño. Ellos nunca deberían ver cómo matan a sus padres. De acuerdo. Dais a salir de ahí. Cel, beneïu que Déu ens aculli en el seu lloc. Sempre he volgut ser home de justícia. Però ja que em queda poc de vida, podria fer-me. Mansuet, vull morir amb tu. No lo repitas, o puede que cumplamos tu deseo. ¡Déjame! ¡Llámeselo, soldado! Rosa! Rosa! No diguis bestieses i pensa en els nostres fills. Encomaneu-vos a Déu, ell us acollirà. Quietat! Quietat! No vull morir! Mare, tinc prou! No em deixeu! Perdó, us ho suplico! No vull morir! Si un hombre carajo no pareces guerrillero! Deixeu-me passar, senyor, senyor. Mi hijo ha cometido una locura de juventud, pero no había ninguna maldad en sus actos. Senyor, no li arrenqueu una vida que com us comença a viure. Perdoneu-lo. Perdoneu-lo potser no compliria amb allò que exigeix la justícia militar, però ben segur que seria només humanament just. Senyor, perdoneu-lo, que si em preneu el fill, em preneu la vida. No, Adelante. Para! Para! ¡Descanso! ¡Ven aquí! Sigues fort, Ramonet! Els homes que han viscut i han lluitat, defensant la seva terra i la seva pàtria, mai podran ser vistos com a criminals fins de Déu i del poble. No siguin ni contents ni per viure, que em fa molta por la mort. Tens raó, Ramonet. I malauradament, el destí ha volgut que t'hagis hagut de fer home en el temps del Consell de Guerra.
perquè així has estat considerat. Han fet perdre la joventut de cop i t'han convertit en Francisco Tomàs, un home fet i dret, que ja pot ser condemnat a mort. El bon Déu t'esperarà com el Ramonet. El Francisco Tomàs, el Ramonet, l'home que no vam deixar guanyar. Ara, doncs, perdoneu-me, us he fallat, i que em perdoni l'Elisa. I ja ho dic ara, que totes les cometes que havíem fet són trencades. No tinc idea de això que s'ha de res. A veure, estic pensant per nosaltres, tu. Sense qüestionar-me res, obeint les ordres, amb tota la ràbia. Tranquil·la! Mentrestant, aquesta ràbia també la patiràs tu i els teus fills. Dins d'una presó ben fosca. I quan et prenguin la canalla, quedaràs en aquell forat tota sola, consumint-te, mentre la teva ànima s'anirà colzegant i tornant-se tan negra com la mateixa. I serà una llàstima perquè encara ets jove. Tens tot el que s'altaria estar de bon bé. De ben segur que promet ser una bona família i fer perdre el cap a qualsevol home. De camí cap a la persona. Conec un descarceller de la Freda. Si tu volguessis, podríem canviar la presó per una casa que portaries per mi. I el meu cor de renegats complets podria ser la meva presonera, però un tracte de rei. Déu sap el pobre animal. Allò que t'arrossegues per terra amb verí. I humiliats. Un trist somni per uns guerrillers que van acabar com a bandits. Però és el que dèiem abans, la crua realitat. La història és explicar uns fets, no recrear-los al gust de cadascú. Però la història ens diu més coses. Els morts van ser carregats pels homes del poble en un carro i traslladats al cementiri del Vilar. Doncs l'afusellament havia tingut lloc al Serrat del Genovès, que és aproximadament aquest turonet d'aquí, ja que aquí a sota hi ha la masia del Genovès. Seguim tots junts un trosset més avall i us explico més. Bé, com vaig? Vinga. Eso es verdad, digo. Amb aquells afusellaments, el coronel Taverner pretenia que fos un escarment perquè no sortissin altres partides reialistes, un fre a tots aquells aixecaments. Però no va ser així. Els aixecaments van ser cada vegada amb més força i així doncs hi van haver altres capitosts absolutistes, com per exemple el Gep dels Estany, el Berguedà, el Noi de Piera, a la Noia, el Misses, al Bages, o el Cargol i el Generetes, al Baix Llobregat, etc. En Mansuet potser va tenir la mala sort de ser dels primers i de portar la seva lluita a ultrança, guanyar o morir, però la seva lluita no va ser en va. L'1 d'octubre de 1823,
el rei Ferran VII va iniciar una segona etapa absolutista, desfent el trienni liberal. I quan les coses ja van estar una mica normalitzades, a partir del 12 d'abril de 1825 es van concedir pensions vitalícies a totes les vídues dels afusellats al Vilar a la partida del Mansuet, amb la ressenya de «Muerto en acción de guerra defendiendo los sagrados derechos del altar y del trono». I el 3 d'octubre de 1826, el rei Ferran VII va concedir a títol pòstum a Mansuet Buixó el nomenament de tinent coronel d'infanteria amb antiguitat de l'1 de maig de 1822. A més, també va ser condecorat amb la Creu Militar de primera classe, la Laureada de San Fernando. Des d'aquí on som, podem veure les alzines des d'on el coronel Taverner va fer instal·lar els canons portats des de Barcelona per destruir la ferreria que ara veurem on estava situada. Baixem una mica més i són cases que hem sentit que deien que serien cremades, doncs eren en aquesta zona. I el que ara és un hort és on hi havia la ferreria dels Buixó. Des d'aquí, jo la veig, després quan baixeu, si cas ho mireu, des d'aquí es pot veure les alzines, o l'alzina que queda, des d'on estaven situats els canons, que van acabar amb la ferreria i van conduir en Mansuet i els seus homes cap a la seva mort. Pocs anys després, cap al 1852, naixia de la mà dels literats un nou Mansuet, l'heroi llegendari de les muntanyes de Montserrat. Cap a la segona meitat del segle XIX, diferents autors, que després serien grans noms de la cultura catalana, com per exemple Santiago Ángel Saura, Víctor Balaguer, Manuel Lasarte o Manuel Angelón, que eren més propers al progressisme social i polític, i d'altres de més conservadors, com mossèn Cinto Verdaguer o Joaquim Maria de Nadal, van fer a Mansuet heroi de diferents llegendes, traslladant-lo del trienni liberal a la Guerra del Francès i de la vall montserratina del Llobregat a Castellbell i el Vilar al mateix peu de la muntanya de Montserrat, a Collbató i les coves del Sant Litre, amb la llegenda del Caldero. O bé, com a capdill dels sometents per derrotar la gran terrible àguila francesa, el Bruc. Sempre era més èpic que l'enemic fos un estranger aliè a la realitat del país. I en aquest sentit, el francès o gavatx era el perfecte per ocupar aquest lloc. Feien complir l'ordre establert pel govern de l'Estat i els nostres guerrillers s'hi van alçar en contra. Així, els dolents eren els guerrillers, àvia? Mira, Martina, això és una mica difícil. Els guerrillers defensaven una causa que ells consideraven del tot justa. I temps després la van guanyar. I en el regnat de Ferran VII van condecorar a títol pòstum al Mansuet i el van convertir en un màrtir i heroi. Però parlar de bons i dolents així és una mica difícil, perquè ben segur que en tots dos bàndols es van fer coses ben dolentes. Després de l'afusellament, què va passar? El coronel Taverner va complir les amenaces i va calar foc a 13 cases del poble. Que no hi vivien en aquestes cases? I tant que hi vivien. Però van acusar-los de ser partidaris del Mansuet, i per més que ells van jurar i perjurar que no tenien res a veure amb el ferrer. A part del bon veïnatge, el coronel Taverner no s'ho va creure i va calar foc. Com es va saber que era el partidari del Mansuet? Això ja és una altra història. Què vols dir, àvia? Masses enveges i rancúnies es van confluir en aquells dies. I molta gent, com que eren dolents, el coronel els va empènyer molt, van delatar. Potser sense motiu o raó, però ho van fer. I el coronel Taverner va aconseguir escoltar tot allò que volia sentir. I el poble el va escarmentar de tal manera perquè ningú més tornés a aixecar-se o a rebel·lar-se. La nostra gent, com se va sortir? La gent va haver de fugir. Els uns van anar a cases de mans de vasos propers, altres van haver de fugir lluny. I altres, més pocs, van haver d'anar a viure, o millor dit, van haver d'anar a malviure amb alguna barraca de vinya o amb alguna bauma d'aquí als entorns. Pobra gent!
Sí, però això no va ser tot. No et pensis que la venjança dels militars es va acabar aquí. No. Els soldats es van instal·lar aquí al poble durant força temps. Vivint Atenció, que ara ens hem molt únic que necessitem tot aquest espai pel magraner. Després ens explicaran el que és el magraner. Però deixem l'espai lliure, sisplau. Tot aquest espai, Marquès, senyor Marquès del qual necessiteu aquest espai més, és correcte? Perfecte. És que si ho van al Marquès hem de complir altres, ja ho sabeu que va ser això. Són superfidels a tal com anaven vestits, els diferents cossos, tot cuiden fins